A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. L'arquitecte Carles Brull ha guanyat el concurs d'idees per recuperar les cases de l'antic complex industrial del Molí de Cercós, conegudes com les cases del Castell d'Amposta. Aquest és el primer pas per convertir aquest espai en un centre de serveis turístics. La proposta de Brull inclou una part destinada a l'atenció al visitant, un servei de cafeteria i restaurant i una altra zona per l'activitat cicloturística, ja que la Via Verda arribarà fins a aquest entorn. L'arquitecte ha destacat que tots aquests nous usos respectaran els elements patrimonials d'aquestes cases, declarades bé cultural d'interès local. Compagina aquest programa amb la preservació patrimonial de les cases, que no hem d'oblidar que tenen la catalogació de bé cultural d'interès local, i també més important, i que potser és un tema que és més desconegut, amb la presència a sota d'aquestes cases d'una part molt important de les estructures medievals del castell, que ja es van ficar de manifest en l'actuació que vam tindre la sort de poder realitzar abans. L'Ajuntament d'Amposta destinarà 1 milió d'euros en aquesta reforma, que se sumen a l'altre 1 milió d'euros per l'adquisició d'un vaixell turístic. Una inversió a partir del fons Next Generation que permetrà crear un projecte turístic de gran valor. Per tant, aquestes cases han d'acabar tenint molt de sentit pel que fan a aquest projecte global, no? Vaixell, turisme fluvial sostenible, turisme en bicicleta sostenible i rehabilitació, no? Al final el que han fet ha sigut acabar conjurant un projecte que penso que serà molt interessant, que és evident que tindrà un període d'execució llarg, no? El consistori preveu enllestir el projecte en 2 anys.